el Guillem Martí i l'Anna Maiques de tercer ESO de CAS. I avui us explicarem el que hem fet per millorar la nostra nota de matemàtiques, que ha sigut un escape room matemàtic en honor a les dones, ja que sempre les hem vist una mica pitjor que els homes, i ho hem fet en honor a elles. I ha estat bastant bé, perquè... Perquè ha sigut molt divertit i ha sigut una manera interessant de millorar la nostra nota de matemàtiques.